3 quarts, menys 5 minuts, 11 del matí. És el moment, ara sí, tret de sortida, el safareig. I el primer que li preguntarem al senyor Josep Maria Reventós, a banda de saludar-lo, molt bon dia. Bon dia, bon dia, m'adeu. Em fas riure perquè tu rius. Sí, perquè he començat... Clar, com és divendres i safareig i cap de setmana, doncs que, com començar millor? Que rient, clar. Sí, senyor. No, que, dic, no sé què t'ha semblat l'entradeta que t'ha fet la Pilar Ordóñez, que diu, el Reventós avui ho rebentarà. A veure, com a contundent ho és... Sí. L'únic és que original no. Original no, perquè això t'ho han dit 100 vegades. Ja, pràcticament, el cirurgià que em va treure ja ho va dir. Ho hem rebentat, això. Ja ho va dir. Dic, home. molt bé, estimat. Què tal? Què t'expliques? Molt bé, perfecte. He vist que hi havia problemes tècnics. A mi ja m'agrada que n'hi hagin, perquè jo estic acostumat a treballar amb problemes tècnics. A tu t'agrada que t'ho posin difícil? Sí, jo si vaig a caminar, no vaig a caminar per... Ja. No, jo vull anar per el pedregar. Per pedregar. El pedregar. Vull... Bueno, anava a dir que vull ser Kilian Jornet, potser no... Ei, per favor, Anem a frenar, anem a frenar. Sí, home, tampoc... No tant. Tampoc ens passem... No, per res. No, perquè ell té la seva vida, jo tinc la meva i no... Kilian, gràcies per ser com ets, Kilian. Sí. Des d'aquí, salutacions. Bueno, Amadeu, comencem. Vinga. Comencem directament amb les costums catalanes, amb el vull ser millor català. Comencem amb... Porto una característica dels catalans que no... Jo crec que cap santbullà, ni aquesta senyora que ens està saludant ara, ni tu, Amadeu... No, ni és veritat, passen pel carrer i us saluden perquè, veuen la Pilar Ordóñez i el Reventós i pensen... que això no, això no passa sempre. Compte. Dos estrelles juntes al mateix moment... Conta. A veure. Digues. Pues bueno, mira, al nostre show va haver-hi una noia que va venir a públic, que es diu Zulema, que ens va dir una cosa molt curiosa, a veure què et sembla. A veure què va dir. Resulta que una persona catalana, un català, és impossible que digui clar una vegada. Sempre diem clar. A que no t'havies parat a pensar-ho mai? Hòstia, aquesta observació és molt, molt bèstia, És a dir, un català no diu mai clar. No diu clar. Veus? Ja ho has dit dues vegades. És que clar. Veus? Ah. No és possible. O sigui, no pots aconseguir dir un sol clar. Clar. Veus? Clar. Oi, sí, és veritat, em surt sol. Quan ho va dir, veus, clar, ja he dit tres vegades, quatre. Però això té alguna explicació científica? No, ella, suposo que ella era, em sembla que és de Perú, no recordo, d'un país de Sud-amèrica, i, clar, des de fora ens veuen, i ella li va fer gràcia aquesta característica. I va dir, no sabeu dir un sol clar. I quan m'ho va dir, li vas dir, òbviament, clar, tens tota la raó. És que no és possible, és impossible. És veritat, això ho tenim, ho portem interioritzat. Portem dintre, per què? No ho sabem. El que sí que sé, Amadeu, és que aquest diumenge... Sí. Actuem amb el Vull Ser Millor Català a les 7 a la Festa Major de l'Alforja, al Baix Camp. A la Forja? A l'Alforja anem a actuar, portem el Vull Ser Millor Català. Molt bé, no? Primer anem nosaltres. Molt bona gent, per cert. Sí, home, ja us suposo, però jo els coneixeré diumenge. I es menja molt bé, Sí? Pues mira, ho tindré en compte. Coneixes algú d'allà per... El centre del poble? El centre. No donaré més pista. Tu al centre? Jo al centre. Sí. Ja ho veuràs. És que es veu. És que passes per allà i dius... Al centre. Aquí s'ha de... Això és el centre. El casc antic, vull dir. Ja. És que ja ho veus, dius, aquí s'ha de menjar bé. És que ja ho veus, ja te'n dones compte. Bueno, anirem. Clar, nosaltres primer anem nosaltres i després els focs artificials. O sigui que així, aquest és el pla de diumenge. M'estàs dient que pràcticament tanqueu la festa? Som els penúltims de la festa. Bueno, després els focs. Després els focs, clar. Bueno, sí, perquè els focs són la cirereta, clar, diguéssim. I el que ens ha dit la regidora és que, si us plau, acabem quan sigui de nit, perquè es veu que l'any passat van fer... El show d'abans va acabar i encara no era de nit, i clar, els focs no van quedar bé. És a dir... Tenim la directriu de que acabi de nit, sisplau. Allargueu fins que caigui al vespre. Fins que sigui de nit. Ja. Hòstia, doncs això és molt mal. Normalment el que et diuen és, escolti, faci el favor d'anar passant. No, que et diuen, Per nosaltres és una responsabilitat, perquè depèn de nosaltres que els focs acabin bé. O sigui que...
També és veritat, i a més que dius mantindre la gent... vosaltres el manteniu al nivell. Sí, això no és problema. Això és que mai ens havien trobat, clar. I clar, però sempre trobes en coses diferents i boniques. I entre tu i... Ara que ens escolta la gent de la Forja, sí. baixo la veu perquè... Sí. Són gent que si baixes la veu no et segueixen. O sigui, era cridar. No, això que et vull dir ara, entre tu i jo. Si veus que dius, ei, m'estic quedant aquí sense material, tu, i no sé com allargar-ho, això, un truco, fes una enquesta. Una enquesta. És a dir, dius, ara volem fer una enquesta. I com ha anat la festa major? Sisplau, aixequeu la mà als que pensen. Saps què vull dir? Sí. I això allarga l'espectacle. Però a veure si la liem, a veure si a algú no li ha agradat, que estarà ja la regidora, a veure si la liem. No, amb ella també li fas l'enquesta. També. Ara ja podem tornar a parlar. Ja està. Però jo t'he dit un truco per allargar l'espectacle. Vale. Pues res, això serà diumenge i dijous que ve a Barcelona, a la sala de l'Escrit, de tots els dijous fins al desembre. Em vas dir que em portaries un cartell? És que realment no el tinc en digital. El digital el tinc aquí, Amadeu, el tinc aquí. Doncs si me'l passes el penjarem. Sí, ja te'l passo, ja te'l passaré. Ja per l'amor de Déu, I ara, Amadeu, canviem de terç. Vinga. I portava 3 setmanes que no em donava temps a fer el meu periodisme d'investigació. Ai, sí. Però avui, periodisme d'investigació. Ho trobàvem a faltar. Foli! Periodisme d'investigació. Ara sí, periodisme. Vinga. La Copa Amèrica. Ai, sí. La Copa Amèrica. Sí. Amadeu. Copa Amèrica. Ahir, jo, l'estic seguint per mitges. America's Cup. Louis Vuitton, què dius? Louis Vuitton, vale. Vinga. Jo no sé ben bé quan acaba i ahir vaig entrar a la web per veure si ja s'havia acabat, per si de cas, no. I encara queda, no? Posava l'última regata i encara queda... Fins a finals de novembre. Amadeu, tu has anat, veritat, a veure com està allà l'ambient? Nosaltres, no t'enganyaré, i estem acreditats i anem de tant en tant. I què tal? Com està la cosa allà? Bé. Sí? Bé. Està bé. Bueno, van fent. Ja van fent. Espai hi ha, no?, per caminar. Hi ha espai. Hi ha aigua. Hi ha gent. Sí. I depèn del dia. Ara, fora bromes, depèn del dia. Hi ha dies que veus que està molt animat i hi ha dies que penses, aquí només queda el regatista. Però força bé. Vale. Què vols que et digui? És un tema molt controvertit. Aquí ho hem discutit moltes vegades. Sí. És un esdeveniment esportiu molt important, però no a tothom li agrada. Sí. I no tothom troba bé que es faci Barcelona. Clar. No vull seguir per aquí. Vale. No, pues no sé què. Jo... Estem sentint com tos la Pilar Ordóñez. Clar, perquè és l'emoció dels vaixells, de la Marina. No, més que res, està encostipada. Ah, bueno, clar, és veritat. No, perquè no passa res, no passa res. Vale, pues mira, jo, la veritat és que de la Copa Amèrica, la competició que més estic seguint és la de les gènies mitjans que m'estan intentant que la seguim. Sí. Que hi ha intents. O sigui, fan esforços perquè la gent... Jo els agraeixo, perquè dic, però en el meu cas... No hi ha manera. No m'acaba de... Però ja no, jo no crec que sigui... És perquè a mi... Jo soc més de muntanya que de mar. Yeah. Si la Copa Amèrica fos a la muntanya, potser la seguiria més. Yeah. Però al ser al mar, yeah, no ho sé. De totes maneres, Amadeu, a mi se m'ha creat un dubte, perquè clar, si jo sento... Per exemple, les declaracions de Barcelona, de l'alcalde de Barcelona, diu que és una competició superimportant, que està portant molta gent a Barcelona i tot això. I, per altra banda, si seguim les directrius de la investigació que va fer la directa, diu que ens estan colant. Doncs jo avui vaig a demostrar... Anem a veure què passa demostro, aquí. Demostro. Com afecta a Sant Boi de Llobregat la celebració de la Copa Amèrica. I com ho anem a controlar? Anem ara mateix a fer unes trucades a diferents negocis i comerços de Sant Boi. Començarem amb el Hotel El Castell d'aquí de Sant Boi. Anem a veure si allà com estan les reserves, si realment hi ha molta gent, si ha vingut més gent, si no hi ha vingut més gent, i què passa amb la Copa Amèrica a l'Hotel El Castell. Anem a veure. A veure, va. Hola, bon dia, soc Raventós, truco en directe de República Santboiana, estem fent investigació. Volem preguntar-los, aquí a l'Hotel El Castell, des de que s'ha iniciat la Copa Amèrica, vostès tenen més reserves? No. Igual? Aquí no es nota. No es nota absolutament, o sigui, comparant l'any passat, esteu igual? No, aquí no arriba això. No es nota, perfecte, doncs moltes gràcies, Hotel El Castell. Fins a la pròxima, gràcies per la vostra feina. Hotel El Castell, es veu que continua igual. Anem a trucar a l'hostal La Rambla, que suposo que deu estar a la Rambla de Sant Boi, no? No, això és periodisme d'investigació. Clar, i en directe, sí. A l'hostal La Rambla hem vist que a l'Hotel El Castell han dit que no es nota. I ara
trucarem a Hostal la, Hostal la Rambla. Encara no... Ah, sí, ara, ara. Ah, ara sí, ara sí, ara sí. Ara, ara, ara. Ostres, la línia... Aquesta truca... Sembla que truquem a... És el fax, això. Això sembla més... A veure si estem... Estàs enviant un telègraf o estàs trucant per telèfon? Estem entrant, no? Pel fax. Dic perquè... Sí. No, està bé. No, doncs pues, tallem, tallem. Anem a trucar aleshores als Hotel Cercotel. Cercotel, a, ara, Sant Boi. Va, a veure, va, a veure si hi ha incidència. Va, a veure, a veure, va, Cercotel, perquè al Cercotel va molt, molt gent, molta gent que va i ve d'aquí a Sant Boi, que són veure, gent de negocis. Tu pregunta, per preguntar, sí, sí, que no quedi. Hola, buenos días. Soy Raventós, llamo en directo de la República Sant Boiana. Estem fent investigació. Vostès aquí al Cercotel Sant Boi. Heu notat que hi ha un increment de reserves des de que es celebra la Copa Amèrica a Barcelona? Sí, hem rebut reserves per la Copa Amèrica. Sí, sí, o sigui, que teniu més reserves ara que el mateix, o sigui, ara mateix que l'any passat, no, a la mateixa data. No, el públic és diferent, però és diferent. Estem plens normalment d'aquestes dates. Ah, però ja independentment de la Copa Amèrica, ja sempre esteu plens. Correcte. Ah, perfecte, sí. Molt bé. Perfecte, doncs moltes gràcies per la vostra col·laboració i seguiu amb la vostra tasca. Gràcies, Hotel Cercotel. Doncs el Cercotel diu que sí, però que estan sempre en cercle, o sigui que no influeix. No, però està molt bé, veus, allò que dèiem de les enquestes, tu ara has fet una enquesta en directe als diferents hotels i per veure, mesurar una mica la incidència. Molt bé, i ara, molt bé. Ara anem al teixit comercial de Sant Boi, al carrer, anem a trepitjar, a trepitjar el carrer i anem a trucar ara un conegut d'aquí de República Sant Boi, a Cal Vitus. A Cal Vitus. Anem a trucar a Cal Vitus, a veure si tenim més reserves. A veure, Cal Vitus. A veure, avui el que estem liant avui. Uau, avui la... Ah, mira, truquem a Cal Vitus, ja nota la trucada diferent. A veure... Mira, molt bé, dos. Potser és que estan fent ja... Cal Vitus, bon dia. Hola, bon dia, Cal Vitus, soc Raventós. Us truco en directe des de la República Sant Boiana. Estem fent investigació en directe. Us volem fer una pregunta molt concreta. Vosaltres, des de que s'ha iniciat la Copa Amèrica, heu tingut més reserves de gent que us ve menjar aquí a Cal Vitus? Ostres, quina pregunta ara em fas. Ui, jo no sé si és el Pere o el Josep. Ets el Pere o el Josep. Soc el Pere. Pere, salutacions. Salutacions. Estem aquí en directe amb el Madeu. I a veure si podem fer aquesta... Salutacions a tota la República. No tenim més reserves per la Copa Amèrica. No teniu més reserves. Vale, perfecte. Doncs Cal Vitus, gràcies per la vostra col·laboració amb aquesta investigació en directe. Gràcies, gràcies, Cal Vitus. Adéu, una abraçada. I continuem. Truquem ara a un lloc, a un cèntric important. Sí, perquè les perruqueries són lloc on la gent va... Clar, perquè dius... Si s'arregla la gent per anar a la Copa Amèrica. Clar, perquè si tu vas al vaixell amb el vent, et despentines... Hosti, Déu-n'hi-do, quina feinada avui, eh? Vale, truquem a perruqueria Avelina... Truquem a perruqueria Avelina. Sí, sí, sí. A veure, clar, potser estan... És possible que estiguin treballant i estem aquí destorbant. A veure, de moment, dues trucades. Perruqueria Avelina, diguim. Hola, bon dia, perruqueria Avelina. Soc el Raventós. Estem trucant en directe des de Ràdio Sant Boi de la República Sant Boiana i volem fer una pregunta molt concreta. Des de que s'ha iniciat la Copa Amèrica, vosaltres a la vostra perruqueria teniu més gent que us ve aquí com a clients? No. No, igual que l'any passat? Com? Igual que l'any passat aquestes dates? No. No, no, o sigui, la resposta és no. D'acord. No. Perfecte, perruqueria Avelina, moltes gràcies per la vostra col·laboració. Seguim la vostra tasca. Gràcies. De res. I ja acabarem molt ja. Bé, Déu-n'hi-do, acabarem amb aquesta investigació amb a Francis Calçats. A veure si també, clar... Si la gent es muda per anar a la Copa Amèrica o es calça ben calçat. Perquè tinc que calçar litre a la sal de l'aigua. Hòstia, no ho havia fet mai, sí, això. Sí, clar. A veure, Déu. De moment, a veure, anem a trucar. Francis Calçats. Sí, sí, sí. Hola. Bon dia. Soc el Raventós. Us truco en directe des de la República Sant Boiana de Ràdio Sant Boi. Us volem fer una pregunta molt concreta. Des de que s'ha iniciat la Copa Amèrica a Barcelona, vosaltres teniu més clients que us venen a comprar sabates? Doncs... Ens ha tallat directament. Directament. O sigui, no hi ha més clientela. No s'ha volgut expressar. Per aquest fet, no es calcen. Doncs o no hi van, els que van a la Copa Amèrica. No hi van. Molt bé, no, sigui com sigui, home, nosaltres, clar, suposo que la feina que has fet és més d'investigació que una altra cosa, però molt bé. Conclusions. La conclusió és, és que... Conclusions. Que no. Sí, no, com a mínim no hi ha incidència. A Sant Boi no hi ha incidència. L'únic que m'ha dit que potser sí és el Cercotel, però clar, m'ha dit, és que sempre estem plens, o sigui, és igual la Copa Amèrica que la Copa Australopithecus. Sí, és veritat, és veritat. Per tant, a Sant Boi no hi ha gaire incidència. Crec que has fet una tasca d'investigació. Jo crec que almenys el que repercuteix a Sant Boi, veiem que no hi ha massa. No hi ha... Però a mi m'ha fet pensar el que has dit. M'ha fet pensar perquè he pensat, i dic, escolta,
Potser allò que tu sempre dius, Amadeu, no hi ha coincidències. Sí. És a dir, no hi ha casualitats. No hi ha casualitats. Tu saps que ara ha tornat de goll de gom, bueno, perquè s'està acomiadant ja sí. amb el mar i cel. Sí. Calla, que això de que si algú bufarà les veles o les deixarà sí. bufar, calla que no vagi en aquesta direcció. Com és? Per què plora? No, atenció, no, Amadeu. T'ho dic perquè sí. calla que això no sigui publicitat subliminal. I què va passar? Què va passar ahir a la funció de goll de gom de Maricel, Amadeu? Què va passar? Que es va espatllar el vaixell. Què dius? I van haver de suspendre la sessió perquè es va espatllar el vaixell. A mi m'agradaria trobar aquell tros de les veles s'inflaran. Okay, pues, ahir, sí? ahir no es van poder inflar. Van tenir que suspendre. I clar, tota la gent allà... Però tu no veus que aquí hi ha una connexió? Sí, sí, hi ha un patró. Hi ha un patró. De dir, Maricel, Copa Amèrica... Amèrica, això grinyola. I hi ha un patró, i ja saps mira, que... Mira, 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 mira. Mira, mira, mira. Mira, mira. Pell de gallina. Pell de gallina. Pell de gallina. Eh? Amadeu, on, sí, sí. on mana patró, no mana mariner. Ara, jo ho deixo ara, aquí, jo ho deixo ara. Aquí. Les veles s'inflaran sí. i la Copa Amèrica anirà acabant. Ja ho sabem. No, no, no. Perdona, sí, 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 sí. No. Digue-li d'aquesta manera. Està clar. Hòstia, sí, sí. brutal això, el treball d'investigació que has fet. Investigació en directe, en directe. En viu i en directe. De Playboy, no, en directe, en directe. Directíssim. Molt bé. Molt bé, doncs ho trobo fantàstic. Sí. Vull dir, jo no sé fins a quin punt podríem tildar de científic. Clar, no, aquest a estudi, veure, jo... però vaja. Sí, jo ja dic que científic, bueno, a veure, ja m'entens. Un professor d'estadística dirà, això no és científic, ja, però jo tampoc ho soc, aleshores... Clar, aquí està el tema. Cadascú que tregui les conclusions. Amadeu, voldria acabar aquesta temporada cada intervenció al safareig sí. amb la previsió del temps. Que... Ah, sí, vols fer la predicció del temps? O sigui, li vols fer la competència amb el Daniel Roses? Bueno, ara veuràs. No, tampoc a veure tu què creus. A veure. Va. Dissabte. Sí. Dissabte a les 14:30. Sí. Serà un bon moment per veure el Telenotícies migdia. O sigui, tu vas més enllà i tu fins i tot ens expliques les hores claus. Sí, sí, o sigui, i també aprofitem per recordar a la gent, a les famílies sí. que poden veure a les 14:30 sí. i que, sisplau, que el vegin en família... i que no discuteixin, que es portin bé. Vale. Però a les 14:30... A les 14:30, això dissabte. Sí, dissabte, i després ja la setmana que ve farem una altra previsió, vale. Però ja veus per on vas. Sí, o sigui, que no, sí. No és el temps meteorològic, sinó és el temps... O sigui, fins aquí, la predicció. Sí, no hi ha més predicció. Ah, no, jo pensava que diries aquesta hora, això, aquesta... No, va, molt bé. Vale. Guai. Però, si vols, la setmana que ve porto més hores, però clar, solament portava... Sí, es preveu que partir de 3:45, somnolència pel Baix Llobregat... Efectivament, perquè començarà la pel·lícula a migdia de TV3... Mandra i... cap a les comarques d'interior... Per totes. Bueno, són les prediccions. Sí. Molt bé. Escolta, fantàstic, un cop més, i res, escolta'm, la setmana vinent més. Envia'ns el cartell que sí, penjarem sí. el cartell quan estigui ja ben fet i ben, ben d'això. No sé, què podria dir-te més? Que em sorprèn molt doncs això, la predicció i tot plegat. Bueno, està bé. Perquè ja veig que no tornaràs amb allò del moment Mirinda i el moment... No, home, no, si tu vols tornar, no sé. Podem tornar-hi, però clar, jo crec que això ja haurem de buscar una altra cosa, perquè jo ja ho he fet la temporada passada, hem de buscar un altre concurs. Sí, és veritat. Jo veig que tu vols un concurs, jo portaré un concurs, però un altre tipus de concurs. El TAP, que també era un refresc. El TAP refresco, sí, en azúcar... També. Podem mirar-ho. Podem mirar-ho. Molt bé, senyor Reventós, que vagi molt bé el cap de setmana i res, divendres vinent, i tornarem amb els safareig, que no és poca cosa. Igualment per tu, Amadeu, i per tots els sambollans i per totes les sambollanes. Que vagi molt bé, Pilar Ordóñez. Adeu. Adeu, Amadeu.